Pla de Vela, que regeix totes les directrius de la Federació Catalana de Vela i que està dividida en tres àmbits. L'esportiu i competitiu, on els seus regatistes realitzen regates cada cap de setmana tant dins de les instal·lacions del club com fora. El lleure, on s'organitzen i imparteixen diversos cursets. I per últim, l'educatiu, basada en diferents activitats lúdiques tant a nivell d'escoles com serien els crèdits de síntesi o de grups individuals. Cal a dir que no només tracten la vela, a més de les activitats esmentades, també fan vòlei i platja, senderisme i natació. Quatre mesos intensos de treball han costat a dos agents de la policia local d'Argentona posar en marxa la seva inquietud d'organitzar la primera cursa de policies i bombers d'Argentona. Va ser pensada per una participació d'uns 150 inscrits, però van superar molt les seves expectatives. La primera cursa de policies i bombers d'Argentona va tenir lloc el passat diumenge 30 d'agost, a 8:45 del matí, amb sortida i arribada a la plaça Nova, amb 10,1 quilòmetres de distància per pista de muntanya. Estava oberta a policies i bombers d'Argentona i rodalies, i també a corredors aficionats com cursa populars a majors d'edat. Amb una idea inicial de 150 participants, finalment van haver-hi 174 i un centenar més que no van poder inscriure's a última hora, però que la van fer igualment per lliure. Amb la inscripció s'incloia vestidors, dutxa, esmorzar, beguda i una bossa amb un lot de productes dels patrocinadors. Hi va haver dues grans categories, la dels policies i bombers i la popular, amb diverses subcategories segons l'edat. El primer en arribar formava part dels veterans A de la cursa popular, nascut entre 1961 i el 1973, Alfred Redrado Gil, amb un temps de 36 minuts i 28 segons. En segon lloc, va ser un de la mateixa categoria de veterans, però a la part dels funcionaris, en Pere Gené, amb 38 minuts i 28 segons. La primera noia en arribar va ser la Natàlia Rodríguez Gracera, de la categoria femenina popular, amb 45 minuts i 40 segons.